De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Està veient en la imatge el disseny de la portada d'un llibre que segurament el sona. Són els Tinglados del Port de Gandia. I este és el llibre. Teresa Pascual, El temps en ordre, poesia reunida, 1988-2019. Vostès diran, ja varen parlar sobre aquest llibre amb Teresa Pascual i altres de les escriptores participants en este projecte literari. No anem a parlar del llibre, que farem referència, evidentment, però anem a parlar del disseny de la portada. És obra del jove que ja ens acompanya, José Ramón Borràs. Bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada. Un plaer tornar a retrobar-nos en este món. Sí. Llicenciat en Belles Arts, el dediques a la docència, actualment en l'Institut Maria Enríquez, després de passar per altres centres educatius. Els Tinglados del Port de Gandia. Sí. És el que il·lustra la portada d'este llibre, Teresa Pascual, que és familiar teua, no? Sí, és ma tia, bueno, la germana de ma mare. O sigui, estem molt units, és quasi com una segon mare, diguem. Sí. Sí. Com sorgís aquesta, aquesta iniciativa, el fet, la idea d'il·lustrar la portada d'aquest llibre, què significa tant per a Teresa? Pues bàsicament és això, que ella necessitava una il·lustració que englobara un poc la seva filosofia de tota l'obra que té poètica, no? Entonces, ella em va dir que es titulava El temps en ordre. Clar, entonces havien que fer referència a alguna cosa que ens unira, no?, d'alguna manera. Entonces, clar, era molt evident fer un rellotge, perquè era el temps en ordre, clar, pues hem de fer un rellotge, però no podia ser qualsevol. I no sé, pues pensant, clar, la idea d'això del port a mi sempre m'ha agradat, perquè jo tinc la sort o el privilegi d'haver nascut en, bueno, en Gandia, però jo vivia en el Grau i sempre que m'alçava veia els Tinglaos i veia el rellotge. Entonces, clar, els pescadors quan passaven, en les barquetes, marca l'oro, sempre a la mateixa hora. Entonces vaig dir, hosti, pues puc fer referència a, al port, no? A lo que unia a Matia, que viu en el Grau també, sí, i jo. Entonces el Tinglao era perfecte perquè estava el rellotxet i marcava com el punt d'inici dels pescadors quan eixien, quan entraven. Com mi abuelo també era pescador, sí, el Lidien Sabalo, pues era també una referència familiar. Molts llibres d'ella són referències, o sea, n'hi ha moltes referències familiars i a vegades, sí, pues, quan m'ha llegit algun poema, pues, això que t'emociones, no? Que notes que n'hi ha algun jazz. I era simplement, jo crec que era el nexe d'unió perfecte. I clar, parlant en ella, pues, va dir, faràs els Tinglaos, però així en plan un poc anecdòtic, ella no ho sabia, dic, sí, pues mira, sí, estic pensant-ho. Ho va acertar. I sí, ho va acertar, clar. Entonces va ser, no sé, coincidència. I ja el disseny, el motiu dels Tinglaos estava clar, però ja la forma, el traçat, ha sigut un procés que has canviat d'idea o estava directe la... Estava molt clar. Pues estava... Jo sabia que tenia que ser una línia molt fina, no? Molt clara. El que passa que m'agradava que es quedara difuminada, com en boira. Així era un poc com més a la matinada, no? Una sí, boira així de la llum del matí. N'hi ha una tècnica molt xula que és punta seca en gravat, que tu fas una incisió en una punxa en el coure o en el zinc, llavors queda com una textura molt aterciopelada, no? De la tinta. Llavors és com si dibuixares en tinta però en un paper banyat. Llavors vaig fer algunes proves, però m'agradava... No sé, com ara estic molt en la tableta digital, ja és tot per ordenador. Entonces vaig aconseguir intentar buscar el traç en la pluma digital esta, en la tableta, per a que quedara difuminat. Entonces anava fent capes, anava fent degradacions, hasta que em va agradar perquè pareixia paper banyat. I després il·lustrar digitalment també, vull dir, la tinta plana, després textures en diferents pincells, o sigui, és tot digital, és una... Sí, m'ha sorprès a mi perquè no solia dibuixar digital, però així és tan paregut a la tinta, no? I no sé, m'està agradant, sí. El món digital, això és adaptar-se als nostres, perquè tu ja portes uns quants anys, deia jo al principi, llicenciat en Belles Arts, ja hem parlat en alguna ocasió fa molts anys, no?, sobre la teua obra. Has exposat en la Sala Coyalas, has fet mostres col·lectives en València, entre altres, no?, cites expositives.
Com veus tu l'evolució pel que fa a la creació artística? Comenta'm un poc el balanç que fas de la teua trajectòria. Pues jo crec que evolució. Sí, jo crec que anar de com si eren de més a menys, no? Vull dir, en l'aspecte de que vaig acabar fent escultura, o sigui, vaig acabar la carrera fent projecte d'escultura. Vaig dedicar a escultura en ferro i xina, algunes peces grans, després cada vegada més menudet, després pintura. Primer quadres de 2x2 o de 2 i pico, no? Aixina, molt grans, després cada vegada més menudet i ara en casa, en la taula i en un poc de tinta i en l'ordenador ja m'apanyo. Vull dir que ha anat amb menys tamany, però potser algo més íntim, no? Més de dibuix, sí. Algunes il·lustracions, no sé, pues, algunes vinyetes en Instagram, vull dir, algo aixina sempre molt menudet, estic molt a gust ara en el tamany menudet, en llibretes, un poc de tinta. Això és una meravella. Bueno, hem dit que aquestes il·lustracions, amb el motiu que és la porta del llibre, l'últim llibre de Teresa Pasqual, este recopilatori, este poemari, estan a la venda. Es poden adquirir, no?, així en Ambra. Sí, en Ambra, sí. Bueno, pots comprar el llibre i després a banda hi ha una carpeteta en els gravats, han fet una edició decent, firmades i numerades, hi ha un certificat de darrere que certifica l'autenticitat i són reproduccions digitals en paper de molt qualitat, de cavall, que és un paper amb molt de gramatge. La impressió està feta en tintes digitals d'aquestes d'última, no sé com es diu exactament, però és una tinta molt, molt resistent a la llum. Uh-huh. És quasi com una serigrafia, però en les noves tecnologies d'ara. Uh-huh. Este projecte, el fet de editar una portada, no? Il·lustrar una portada, fer la il·lustració en el mateix disseny. És la primera vegada que tens entre mans aquesta història d'aquest tipus? Pues sí. Vaig fer alguna portada d'algun llibre de música, de partitures, que era similar, i això ha sigut prou paregut, però és poquet s'ha fet, dos o tres només, sí. Així era molt poquet. Dèiem que tu el dediques a la docència, professor de dibuix en l'Institut Maria Enrique des de fa, crec que, vora 3 anys, no? Més o menys. No té res que veure, el deixa temps suficient com per a dedicar-te a crear obra? Sí, per les vesprades, com l'horari professor, el meu en este cas és diurn, podria ser nocturne, però en este cas jo sempre treballo pel matí, per les vesprades tens moltes hores, clar, i deixa molt de temps, i a més també en contacte amb la gent més jove, no? Els alumnes que sempre n'hi ha com que veus també noves formes de dibuixar, de dir, sempre estàs en contacte amb el més creatiu, no? Uh-huh. I pareix que, no sé, el dona peu a fer també altres coses i també com estàs ensenyant dibuix o fonaments de l'art, sempre estàs en contacte amb tot aquest món i mai perds aquesta referència i sempre estàs treballant en el món de l'art, sempre, tot el dia. El món de l'art té molts estils, molts motius. Així veiem en el que són en aquesta portada els cinglados, podríem dir que és una imatge real, no?, realista, sí. Però no sempre, no? Tu tens experiència en altres tipus de composicions, podríem dir. Sí, jo vaig començar fent abstracte totalment, o sigui, línies geomètriques, composicions planes, així anar tot molt cubista, molt sintètic, molt minimalista. I ara, últimament, sí que faig algun dibuixet en tinta més realista. També vaig fer un poc d'hiperrealisme en llapis, aixina, perquè dona satisfacció estar moltes hores fent un dibuix. I ara m'ha quedat com entre una cosa i l'altra. Línia molt suau, que no siga realista exactament, però que doni un toc que recorde molt la realitat, però que doni un altre toc més poètic, més, un poc més lliure, no? Més efímer, d'una manera més plàstica, no sé. Una cosa, i ara que veus aquesta imatge, canviaries alguna cosa o estàs plenament satisfet en el que veus? Sempre em passa que ho canviaria, sempre que acabes una cosa veus els defectes, però moltes vegades vas fer modificacions i dius no, ja, no? Exacte, mira, pues això, que tens que parar, i vaig començar fent modificacions, vaig dir, bueno, pare ja i m'espero una temporadeta. Entonces m'espero una setmana o dos i quan ho torni a veure ja crec que tinc que parar o no. I en este cas no canviaria res, estic prou content, la veritat. Sí. Pues això és bo, no? És positiu. Jo crec que sí, sí. Bueno, pues animem a la gent. Primera, no t'he preguntat pel contingut, parlàvem. Suposa que t'has llegit el llibre de Teresa Pasqual. Clar, jo m'he llegit, com és recopilació, jo tots els llibres que ha tret me'ls anà llegint, clar, ella me regala, me'ls dedica, clar. Doncs molts ja els tinc un poquet com assimilats, no?, que forma part del seu creixement poètic i també del meu al llegir-los. Clar, entonces jo ja sé els poemes de què van, la història que n'hi ha, i clar que ho he llegit, i inspirava d'alguna manera, amb algunes coses jo vaig intentar fer dibuixos d'algun poema, però era més xulo la idea que englobalitzaren lo del rellotge.
Però o sigui, sí que ho ha llegit, clar. Podríem dir que abans de veure la lletra, la paraula, ja veus més enllà, no?, del missatge que vol transmetre Teresa. Sí, jo, per lo menos en el meu cas, jo note coses ahí familiars, vínculs, alguns símbols que utilitza, no sé, com al conèixer-la, clar, i pues és això que és, ho veus, ho llitges d'una altra manera, sí. Per lo menos, sí. Perfecte, pues això es nota en el disseny, en la portada. Teresa Pascual, El temps en ordre, pues ja reunida 1988-2019. Volem interessar-nos per la portada, esta il·lustració, que ja saben, poden tindre-la en sa casa, acudint a Siambra Llibres, comprar el llibre i també la il·lustració, amb esta imatge tan grauera, tant del barri marítim de Gandia. Pues un plaer, José Ramón Borràs, esta xerraeta, i a veure si no passa tant de temps, que tornem a parlar d'altres creacions. Exacte, gràcies. Gràcies. Nosaltres seguim. Se recorden del llibre també, seguim amb la poesia, així en Ambra Llibre, se recorden del llibre Viratge, amb eixa vessant solidària important. Doncs bé, la seva autora, Anna Llopis, es visita al magazín. Camina ofuscada en un únic pas, no en el fet d'avançar. Simplement obcecada en necessitar un moviment d'alçar la cama, el peu i reposar. Jo no mire més enllà. Aprofite la superfície que xafe en aquí és precís instant per a sentir que sóc així. Res més necessite. Un continu passejar. Fantàstic. Anna Llopis, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, gràcies per visitar-nos al magazín de Teresa Fort. Acabes de llegir. Volem que veguen les persones que ens acompanyen la portada Viratge, Anabel Llopis. Anna, explica'ns, després llegiràs més poemes. Viratge, deia jo, un llibre que té una vessant solidària important, però anem a l'esperit, no?, poètic. Forma part, és del segon repte solidari, una iniciativa que organitza Adriana Serli, que és poeta, estimada a la ciutat de Gandia, i que sempre té en el cap alguna que altra història com Boys, no?, de tot tipus, de la vessant artística. I els beneficis d'aquest llibre de la venda també es destinen per segona vegada, en aquesta segona edició de Repte Solidari, a l'Associació Espanyola contra el Càncer, la delegació en Gandia. Suposa que un plaer posar la poesia a disposició d'aquesta vessant solidària, no? Sí, la veritat que sí, que Adriana, com tu has dit, és la impulsora d'aquest segon Repte Solidari. Ja ho va fer l'any passat en el primer Repte Solidari, que unís art, cultura i solidaritat. I quan em va proposar que els meus versos foren els protagonistes del poemari d'enguany, clar, un orgull i molt contenta, i també m'ha servit per a un poquet de animar-me a escriure els poemes, pensant que tot aniria per a una bona causa, no? Clar, com és la lluita contra el càncer, la investigació. Podríem dir que, parlem del contingut, perquè aquests poemes, aquests versos, estan creats expressament per a esta encomanda, entre cometes, o has rescatat algun poema que ja tenies fet? He rescatat alguns, però la majoria estan fets per a aquest poemari. Perquè el poemari, Viratge, parla d'un abans i un després en les nostres vides. Són situacions que canvien les nostres vides per sempre, no? Des de la mort d'una persona estimada, el desamor, la eixida de l'armari, podem dir, no? Sí. De les persones homosexuals, el maltractament, són diverses situacions que ens afecten a la nostra vida i suposen un abans i un després. Mm. Aleshores, alguns dels poemes ja els tenia escrits i fins i tot publicats, perquè aquestes situacions jo ja les havia viscudes i no volia tornar a repetir un poema sobre aquesta temàtica. El que sí he fet és com la segona part, com superem aquesta situació. Clar, són situacions extremes, complicades, que hem d'aprendre a gestionar i passar per elles ajuda, no?, a traure aquesta part important, perquè va de l'oscuritat a la llum, podríem dir, que és el fil evolutiu de Viratge, del teu poemari? Exacte, jo no volia que fos un poemari trist, sinó més bé tot el contrari, volia que fos un poemari esperançador. I la primera part en la que descric totes aquestes situacions, sí que és un poquet més fosca,
però la segona part, com dia, és el com reviscolem, com continuem endavant, i això és més, amb molta més llum. Mm. Clar, això està lligat completament a aquesta destinació solidària, que és la investigació contra el càncer. Les persones que pateixen el càncer són tot un referent de superació, de lluita, i tu tenies clar que volies marcar aquesta línia, no?, des del principi. Exacte, sí. De fet, també he incorporat dos poemes dedicats a les persones que pateixen la malaltia, i és això, és com intentar animar-los per a continuar endavant. Mm. Recordem, estem parlant del Repte Solidari, dèiem, és la iniciativa d'Adriana Cerlich, aquesta és la segona edició. Han comptat amb tu, amb Viratge, per aquesta aportació literària, no?, a aquesta finalitat solidària. L'any passat va començar tot en el Ojo Cósmico, i l'escriptura, la literatura, va acompanyada d'una exposició que està instal·lada en la Sala Carles de Centelles del Palau Ducal, que s'ha allargat, no?, fins al 24 de gener. Parla'ns un poc d'aquesta exposició per animar a la gent a acudir al Palau Ducal a disfrutar d'ella. Sí, exactament. És que jo he posat la poesia, podem dir, però en aquest projecte col·labora moltíssima gent, sí, des d'amics de la Universitat Popular, que edita el llibre amb la col·laboració de Lluís Romero, el Departament de Sanitat de l'Ajuntament, i després un conjunt d'artistes, des de Sílvia Martínez, que ha fet la portada del poemari, fins a 15 artistes que han il·lustrat el poemari. I aquestes obres són les que ara estan exposant-se en el Palau Ducal i que estan en subhasta. Aleshores, tot lo que la recaptació, tant de la venda del llibre com de les obres, sí, serà el que es destine a l'associació. Clar, és tan fàcil com aquella primera part de l'Ojo Cósmico, al voltant de l'Ojo Cósmico. Ara, en Viratge, el mateix, acudim a la Sala Carles de Centelles, disfrutem d'aquestes imatges, d'aquestes il·lustracions, d'aquests dibuixos, i allí mateixa crec que podem anotar, no?, les nostres dades, nom i la puja que fem, no?, i fins al 24 de gener. I ja quan acabe es farà, pues, una resolució de la subhasta, no? Ja es posarà nom i cognom a totes les il·lustracions dels propietaris. Exacte, sí. Farem un acte de cloenda i obrirem els pujos que has dit tu, a veure a qui correspondrà cada obra. Ah. Anna, parlem de la teua passió per la poesia. Ja portes uns quants anys, que, no sé, anava a dir, aboques els teus sentiments en els versos. Per què, quan va començar tot, esa relació directa amb la poesia, quan va començar i per què? Realment jo crec que visc en ella des de menuda, perquè ja mon pare escriu poesia. Mm. Aleshores jo crec que ho ha viscut en casa des de menuda, i sempre llegim els poemes, i jo crec que des dels 12 o 14 anys vas començar a escriure. Mm. Però sempre escric per a mi. O sea, quan tenia necessitat d'alguna situació que necessitava escapar d'ella o fugir, pues sí, escrivia un poema. I més tard vas començar a anar a tallers de creació literària, així a Gandia, de la Universitat Popular, de la Biblioteca, i ahir ja vaig començar un poquet més a aprendre més en sèrio, podem dir. He participat en diverses exposicions així en Gandia, en Donar Gandia, en col·laboracions en llibres de falla, que així hi ha tanta, sí, cultura literària a Gandia. I després ja també en revistes, en la etapa que vaig estar en Madrid, en tertúlies allí, en revistes. Ara estic en Saforismes, o sigui, poquet a poquet anar ja introduint-me en este món, però que bé, ho faig un poquet com a afició i per necessitat que missa. Clar, jo no sé si ara, estem parlant de Viratge, però tens en ment o entre mans alguna altra història, algun altre projecte? De moment no. En el 2007 vas publicar Dones de Foc, Dones d'Aigua, amb Adriana, ara este Viratge, i bé, continuo escrivint, però encara
No tinc que en publicar res més, de moment. De moment tenim temps per davant per a disfrutar, perquè això no fem més que començar Viratge. Anem a recordar fins al dia 24 de gener en la sala Carles i Centelles. És important, no?, acudir, perquè la finalitat, l'objectiu de tot aquest comboi literari i artístic és ajudar, en aquest cas, per segon any, dins d'aquest repte solidari, ajudar a l'Associació Espanyola contra el Càncer a través de la delegació en Gandia, que el repte solidari continuarà, és anual, l'any que ve es planteja ja canviar, no?, un poc la destinació solidària, a més col·lectius. Bé, encara no se sap, però Adriana ja està treballant en el tercer repte solidari i, bueno, enguany en concret es destinarà a tallers de rehabilitació i altres tallers per a les persones malaltes així de càncer així a Gandia. I l'any que ve s'està valorant ja, que vaig a un altre projecte, a una altra associació. Bueno, segurament la llista, anava a dir, però jo crec que desafortunadament la llista és llarga, però afortunadament està la iniciativa solidària i què millor que fer-ho a través de la creació artística en general. Un segon poema, es podries llegir? Clar. No sé quin tries. Vaig a escollir este en el que parle del que el comentava de que quan passem per situacions difícils, però que sempre hem de tindre un poquet una escletxa oberta, no? A casa meua sempre resta una escletxa oberta, però en escola l'últim sospir del vent. És així adrecient, perquè s'aireixen els pensaments de tant en tant. Per aquest angost forat arribes quan necessite ta paraula, fins i tot si et nega el pas. La pau entra per esta embocadura i també un altre demà. La pau entra. La veritat és que cada paraula té la seua raó de ser, no?, en un vers. Sí, bueno, sempre la poesia, després cada persona la interpreta sí. D'una manera. A mi m'ha sorprès de vegades que he escrit un poema i estan dient, no, pues així estàs parlant, i dic, no volia dir res d'això. O sea que el escritor fa el poema, però després cada un l'interpreta i... Clar, depèn de la situació personal i del moment, no?, en què es fa la lectura. Exacte, sí. Bueno, fantàstic. Tots els moments són bons per a disfrutar de poesia i, en aquest cas, Viratge. Recordem, fins al 24 de gener tenen el llibre, que el poden adquirir així, on estem, en Ambra Llibres, en Gandia. Compren el llibre, disfruten, s'han de deixar dur per aquests versos d'Anna Llopis, Viratge, i també completar-ho amb aquesta visita a la sala Carles i Centelles al Palau Ducal fins al 24 d'este mes de gener i fer la puja, també participar amb aquestes il·lustracions fantàstiques que formen part d'este llibre junt als versos. Anna Llopis, moltíssimes gràcies per esta visita al magazín. Enhorabona i anem seguint en este camí poètic, perquè de ben segur que hi haurà més motius per a parlar amb tu. Gràcies. Gràcies a vosaltres i bé, jo volia donar-les gràcies a totes les persones que han col·laborat en aquest projecte, també a Juli Capilla, que ha fet el pròleg, i a Rubén Aparici, que no els havia anomenat, i tots els artistes. I res, convide a la gent a anar a l'exposició, a participar i col·laborar i també a comprar el llibre, que ja sabem que ajudarà les persones malaltes d'ací de Gandia. Perfecte. Un plaer. Gràcies, Anna. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final des d'ací, des d'Ambra Llibres, ja saben, ens agrada estar en voltes de llibre, de lletres, de literatura, i avui ha estat per partida doble. Parlàvem d'aquesta il·lustració que és la portada del llibre, de l'últim llibre, Teresa Pascual, El temps en ordre, una poesia reunida que resumís el període entre 1988 i el 2019, i també Viratge, que barreja creació artística en el sentit més ample de la paraula, a través dels versos i en aquesta vessant solidària. Recorden, fins al 24 d'este mes de gener visiten aquesta exposició de les il·lustracions del llibre Viratge en la sala Carles i Centelles del Palau Ducal. Gràcies per la seva atenció i la seva companyia, que passen un bon cap de setmana i dilluns no es faltaran la cita puntuals així en Telesafor. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra
más rápida del país.